Per mi és molt important com les criatures arriben en aquest món, com les rebem, i per mi la dona és una figura increïble, que és el més semblant a una deessa, realment, per tot el que és capaç de fer, i en un moment tan salvatge, tan ancestral, tan primitiu com és el moment del part, de parir, te n'adones molt d'això, no? De tot el que tenim dins, de la força increïble que té una dona, i ho he notat en cada un dels meus parts. Són moments únics que t'ancles i que els tens per sempre més gravats a les teves cèl·lules, i en el meu cas han estat històries meravelloses.